Estem aquí en un nou vídeo. Confirmem que estem aquí confirmem que estem aquí a l'aeroport i pues, no sé si faré un vídeo del meu viatge o no, però en cas que sí, vaig a Berlín i encara hem de dir on polles he d'anar. Mentrestant no sé què estaré fent perquè la veritat no tinc molt a fer. Serà un blog de merda, serà un videoblog que no és un videoblog perquè bàsicament no ensenyaré la meva puta cara, així que ja podeu estar divertint-vos mirant una puta merda. Saps que vas de puta mare quan havies d'anar cap a l'altra puta banda d'on estàs anant. Així que sóc un puto geni, podríem dir, confirmem? Sí, jo dic que sí. Però bueno. Què polla és aquesta merda? Pues estem aquí, a punt d'embarcar. Segurament aquest és el nostre avió, no estic segur. Però bueno, com a mínim està aquí esperant, hem ficat ja a la porta. I pues a veure quan toca entrar, perquè encara ni puta idea. No sé exactament quan serà, però bueno. Espero que sigui l'equip. Com veieu, aquí es veuen de puta mare els avions. A mi no, però bueno. Va tenir un tio que està al meu costat, s'acaba de pirar, segurament, perquè pensa que estic putament boig. Que bonic. Va haver-hi un moment que em pensava que l'avió estava sol, però després pues no, perquè faltava un altre bus que va vindre i ens va fotre a tomar pel cul un huevo de gent i òbviament es van ocupar. El que sí és que davant meu hi havia un tio que era un geni, hi havia una merda que tenia com una bossa però transparent on ficava, jo que sé, una targeta per publicitat i el cabron va ficar el mòbil i jo no podia fer perquè els meus cascos no tenien Bluetooth, però em va semblar una puta genialitat. I després això dels cafès és perquè m'encanta la merda de 10 formes distintes de pedir un cafè, no sé què, i hi ha un que diu, no te lo pidas, i és com, però què m'estàs dient? Com pot ser una forma dient, no, això no ho vull, no entenc res. Ja estem a Berlín, com veieu, no sé per què l'aeroport és supercutre, però jo no sé, no... I ara encara es veu bé, és molt més cutre per altres bandes. Aquí està l'estació central de Berlín i pues, he pillat el bus i ara intentaré pillar el metro que necessito, no sé quin és, però bueno. Aquí hi ha un militar, que això també, però confirmem que no, de moment no m'he perdut. Espero, no tinc ni puta idea molt bé on vaig, però és que diria que el metro està per aquí. Ni puta idea, bueno, jo aniré buscant i algú trobaré en aquesta vida. Literalment, el millor terra per portar la puta maleta, tio. Tota aquesta merda va fer de nòsties amb la puta maleta, però bueno, de moment està bonic això.
Aquí básicamente la tontería de dir fabricado solo para nosotros, basada en una antigua. I ja està. I per què dir més? Bueno, i el següent era el meu esmorzar que em vaig pillar un dia que... que bo que estava això, estava boníssim, però boníssim.